Ei, hola amics i amigues, avui gravarem la segona part de l'episodi 3, que és que anava a minar i trobava més coses. Una cosa que m'han dit és que comprovi, veus, tinc dificultat fàcil, bueno, potser és massa fàcil, no? La deixo normal, ara ja està millor. I aquí el problema, que ara per exemple moriré, o sigui que per això no em moria en fàcil. Ara ho he entès. Bueno, pues esperem a que em mori i ja està. A veure, tinc ferro i tot, vale. Bueno, ens esperem. Mig cor. Oh, va. Quina tonteria. I ara em quedo aquí. No, sí, home. Pues dificultat difícil. Vale, ja està. Ara la col·loquem en normal. Vale. Has tocat a mort de gana. Bueno, pues tornem a lo nostre. Bueno, la pedra que es vagi fent. I no tenim fusta. Bueno, m'emportaré això. 1, 2, 3, 1, 2, 3. I 1 i 2 per fer una espasa, esclar. Bueno, mira, per una espasa tenim un pic i antorxes. Doncs ja està. Bueno, l'únic que ens faria falta seria el fusta, que això ja s'aconsegueix en un moment. Ai, el soroll. Que malament d'àudio. Bueno, doncs... a veure... Això aquí... Pim... Perfecte, llavors ara col·loquem això aquí i fem l'espasa aquí col·locada. 1, 2, 1, 2, això aquí, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Aquí tenim un i aquí tenim l'altre. Vale, i ara traiem això i ens anem a minar. No, jope amb l'àudio. Bueno, doncs endavant, anem pel ferro i totes les... Tonta! A veure, aquí tenim un de ferro. Perfecte, i aquí dalt he vist que també, aquí dalt. Vale. Aquí ja no hi ha... mira, aquí dalt... Ai, però no et porto... Bueno, és igual, va. Per deixar-me dos. No crec que passi gran cosa. Bueno, i ara ens adentrem pues a les profunditats. Vale, aquí ja vaig estar jo. Bueno, pues de moment aprofitaré i agafaré carbó. I ara sí, us haig de dir que jo la meva disfressa ja només em queda la perruca, que m'ha d'arribar de Xina, o sigui que ja podem esperar. Més o menys em van dir que un mes en enviament, doncs vaig calcular i més o menys m'arriba just a temps. Així que no sé. Ara també dels vídeos... voler fer vídeos amb el servidor, amb un servidor amb els meus amics, doncs encara haurem d'esperar una mica perquè hi ha alguns que no li ve de gust de fer. O sigui que aquest el problema, que ningú li agradaria sortir. O no ho sé. No es prenen seriosament això. Jo en canvi sí, m'ho prenc seriosament i com veieu vaig fent vídeos i vaig pujar encara que ho vegi una minoria de gent, però almenys algú mira, això sí. Vale. Jope, això està ple de ferro, m'estic fent ric ara. I mentre no trobi lava i mori, per mi cap problema. Mira, veus, més ferro, ves que... Jope, m'avorriré de tant de ferro,
Hosti, trobar una bruta d'aquestes. Imagineu-vos estar en un servidor i trobar-vos una greta d'aquestes que encara ningú ha explorat. Imagineu-vos. El que trobo raro és que no hi hagin... Ah, mira, veus, aquí acaba. Que raro, que no hi hagin monstres i tinguem normal, o sigui que té que haver-hi algú per força. Bueno, mira, escolta, a cadascú el que li interessi a ell. Però bueno, ja hem acabat de minar, no? Bueno, clar, podíem minar més, estic... Però bueno, no, va, és igual. No! Bueno, el que sí que podia fer seria... Sí, va, anem a fer forat. Sí, podia fer forat aquí per poder minar tranquil·lament, amb llum natural i ja està, escolta, no faria falta. Tiri. Bueno, clar, ara que si em fico a picar aquí serà molt avorrit, perquè no hi ha res d'emocionant. O sigui que va, per fer una prova ho fiquem en dificultat difícil, a veure què passa. El que podia fer seria gravar un vídeo anant de nit per caçar monstres. No hi ha res, cap monstre, això no és interessant ni divertit. Com diu el meu màster, ja que jugues, juga bé. Però bueno, mira, més ferro. I aquí està la pedra. Pues pim, pim i pim. Hala, titri. No hi ha res més. Bueno, a part de més carbó, que em farà falta per tot aquest ferro, ja va bé. Que raro que només hi hagi 4. Bueno, doncs... Hòstia, ara no sé per on... Ah, per aquí ja, per allà. Ah, catxis amb l'àudio. Això no s'hi val. Bueno, pues... Com que portem gairebé uns 8 minuts gravant, doncs aniré tirant cap a caseta i em despediré. Bueno, però em dóna temps encara de... A veure, un moment. Perquè crec que hi havia una cova aquí. Sí, aquí hi ha una cova. I allà també. I aquí també, vale, o sigui que de minar, de moment encara hi ha per fer. No, l'àudio! Jope! Odio això, a l'àudio. Hòstia, que malament que se sent. Bueno. Ara no me'n recordo si en el vídeo vaig ficar com es feia el pa, o no sé si ho vaig tallar en el vídeo 2, en l'episodi 2, però no és igual, mira, així fotem i ja tenim pa. Visca, yuhu, visca. Bueno, doncs deixo això aquí, tanquem i ficaré el ferro aquí a fer-se i... Oh, s'ha acabat la pedra. Bueno, i ja està. Doncs fins aquí a l'episodi 3x2 d'Astrocat a Minecraft i bueno, al pròxim episodi, pues a l'episodi 4 pues faré... Quan sigui de nit pues aniré a caçar monstres, a veure què em passa, em ficaré una armadura de ferro i a caçar monstres, d'acord? Doncs vinga, vinga nois, doncs adeu.